Un grup de ciutadans es concentren aquests dies davant de l'empresa Comrock de Badalona, ubicada al carrer Coll i Pujol, per donar suport als 3 treballadors en vaga de fam ara fa ja una setmana. Gràcies a la col·laboració de diverses persones i entitats tenen una tenda de campanya i també un espai per la higiene personal. Una vintena de persones es van manifestar ahir per donar suport als 3 treballadors de Comrock en vaga de fam. Durant la manifestació davant l'empresa al carrer Coll i Pujol van instal·lar una carpa i diverses pancartes reivindicatives. Els 3 treballadors tenen previst fer vaga fins que els hi paguin els deutes, uns deutes ratificats 2 vegades via sentència judicial. Hasta que no cobramos, nosotros de aquí no marchamos. Hasta que no venga el dinero del mensual que me deba, de aquí no marchamos. No sé cuándo va a durar, 1 mes, 2 meses, 3 meses, hasta la muerte. Por mi dinero voy a luchar. L'Alexander i els seus companys van iniciar la vaga de fam el passat dimarts 21 de maig i fins divendres van dormir al ras. Divendres, però, van instal·lar una tenda de campanya gràcies al suport ciutadà. Antes de campantos estamos durmiendo en frente de la puerta de la empresa, que está aquí todavía, la empresa. Y a partir de viernes en las tardes, gente que está con nosotros aquí para ayudar una ayuda de la mano, para aguantar aquí que hasta cuando cobramos y ha traído una tienda para proteger. El control de la seva salut ho fa el personal mèdic de la ciutat a títol personal, ja que les vies legals ordinàries per a fer-ho podrien demorar-se. D'altra banda, l'Associació de Veïns de Coll i Pujol els hi cedeixen les instal·lacions del local per la seva higiene personal, a més d'organitzar una recollida d'aliments per a familiars i manifestants, avui i dijous a la tarda de 5 a 7.